Hola, bon vespre. Us deixen Eugeni Brogi, que farà una petita presentació del llibre. Llavors es cantarem, llegirem i mirarem pel·lícules. El Joan Miquel m'ha assignat la missió d'explicar-vos el procés d'elaboració del llibre, amb el petit inconvenient que jo la meitat del temps no hi vaig ser. Però vaig decidir obeir perquè ell fa el que li dona la gana, però la resta no. I he investigat pels racons de l'editorial, he obert mails en els quals jo no estava en còpia i he entrevistat sense treva les 3 persones clau d'aquest procés. Amb tot, he configurat un puzzle més o menys ajustat al making of del llibre. La primera cosa que he descobert amb les meves pesquisses és que la meva relació amb el Joan Miquel va començar amb una mentida. Vaya tela. Me'l va presentar el Bernat, que avui no hi és, ara farà un any. Ell l'havia trucat per proposar-li un llibre, i quan el Joan Miquel li va dir que ell aquelles collonades no les feia, però que si volien un llibre de veritat, ell escrivia contes, el Bernat em va trucar i em va dir: tia, t'agradaria editar un llibre del Joan Miquel Oliver? I jo li vaig dir: qui cony és el Joan Miquel Oliver? I ell em va dir: joder, tia, el d'Antònia Font. I li vaig dir: pues és el que fa les lletres o només fa ringo-ringo amb la guitarra? I ell em va dir: no, és el que fa les lletres. I jo li vaig dir: bueno, guai, queda un dia amb ell i així ens coneixem. I llavors un dia, 2 setmanes després o així, va venir el Joan Miquel a l'editorial i vam estar parlant. I ens vam fer bastanta gràcia. Llavors ell em va dir: si vols mirar-te un fragment del que tinc, i em va donar 4 folis escrits en Word. I jo li vaig dir: hòstia, sí, i tant, quants contes tens? I ell em va dir: bueno, uns quants, això només és una mostra. Una mostra? Una mostra? Mentida. Perquè només havia escrit aquests 4 fulls, però això ho he sabut ara. Això ho he sabut ara i no cal que perdem temps, o sigui que zoom, tornem al passat i jo li vaig dir: vale, doncs enviem la resta i ens ho llegim el Bernat i jo. I et diem el què, que em mirava amb la cara aquella que fa quan està supersèrio i fins i tot sembla borde, però quan el coneixes una mica veus que se li està fent d'escapar el riure i em va dir: tia, sobretot hem de fer un llibre molt gordo, perquè no vull que ningú es pensi que els estic prenent el pèl. Vull que es vegi que és un llibre de veritat. I jo me'l mirava i pensava: quin tio més raro amb aquesta obsessió per fer un llibre gordo, però és igual, no li facis cas. I llavors li vaig dir: vale, i li vaig preguntar: tens un número de mòbil? I em va dir: sí, tia, però no li donis a ningú, que després em truca gent rara i li he de posar la meva llista de nos. I jo me'l vaig tornar a mirar i vaig pensar: quin tio més raro un altre cop. I llavors li vaig dir: saps que David Alelio? I ell em va dir: sí? I llavors es va fer un silenci i es va dir: justament hi vaig anar ahir. I llavors ho vaig entendre tot i ell es va aixecar i vam dir que ens trucaríem i se'n va anar. Fin de la primera part. El misteri de l'amor, capítol 7è. Xile és meravellós, no t'ho pots ni imaginar. La gent és superhospitalària. A Chiloé cada dia plou, deu ser per això. I ho fan com la cosa més normal del món. Amb els estrangers també, de casa a casa sempre, perquè al carrer no s'hi pot estar. Al final m'han posat els microcrèdits, a la zona rural de l'illa. És com 3 vegades Mallorca. Finançar iniciatives de petites empreses familiars relacionades amb tot el que es fa per aquí, pel camp, l'artesania, la pesca, el turisme rural. Està molt bé, i tractar amb aquesta gent és molt agraït. Un grup de senyores que volen fer una crema de bava de cargol per a les arrugues, unes altres que fan confitura amb fruits del bosc. També un impresentable que ha vengut a demanar doblers per fer palets d'encens, i després resulta que passa marihuana i que els palets són la tapadora. Molts altres que volen ampliar el ramat d'ovelles o de porcs. Una senyora que necessita una màquina de cosir, i en fi, molta gent que demana un pressupost per fer aquest tipus de feines. Ahir mateix m'ha venir un senyor flipant. M'ha batut tots els documents, el certificat de residència amb els rebuts de l'electricitat i de l'aigua, les fotocòpies, el llibre de família i tot molt ben organitzat. Però al final, escrit damunt un foli a mà, el projecte: Pienso a domicilio. Bé, vaig pensar una petita empresa de distribució de sabó pels animals, correcte, que a priori tenia moltes possibilitats que li concedissin el crèdit, però quan vaig començar a llegir l'explicació del projecte, vaig començar a flipar com un cuquet. Hi havia talment una bibliografia amb més de 100 llibres de filosofia. Hegel, Chomsky, Heidegger, Nietzsche, Feyerabend, Marcuse, Peirce... No sé, tots aquests noms rars que em sonaven de quan tu estudiaves a la UI. Vaig començar a no entendre res i li vaig demanar que m'ho explicàs de paraula. Pienso a domicilio, pues señorita, ya lo sé. Todo el mundo se confunde y creen que me dedico a andar repartiendo pienso para los animales, pero no. Mi actividad consiste básicamente en visitar los hogares y ponerme a pensar simplemente. Es muy lindo. Y la verdad es que lo agradecen harto cuando, por ejemplo, llego por la tarde, después de tomar 11, y me siento en el flojero con los chiquillos, jugando al trompo, y los mayores me piden que les enseñe las teorías de Levinas. Yo con mucho gusto y placer les doy todos mis conocimientos y se crea una atmósfera de paz y sosiego después de la dura jornada de trabajo en el campo. Ya, pues señorita, por favor, no se ría.
Bueno, ustedes hablan de calidad de vida y bienestar y eso es lo que yo les ofrezco. Solo necesito comprar 3 ciclomotores viejos y algunos libros más para que mis hijos me ayuden en el negocio. Usted no lo sabe, pero estamos trabajando mucho. I tot el mundo nos acepta muy bien y ya somos muy populares en la zona. Pobre home, no li van poder concedir com és natural. Què fas? Aquí hi ha molta feina, però t'enyor molt i no sé si podré aguantar 2 anys. Crec que l'any que ve tornaré, val? No vull que t'oblidis de mi. T'estim molt, ets el meu home, que sí? Tornaré i tindrem un bebè i te promet que no deixaré mai més. Segur que ja deus tenir alguna guarra dormint a casa nostra. I ara me vols fer creure que som jo que t'he deixat quan saps perfectament que ets tu que no te vols comprometre. Mira, fes el que vulguis de la teva puta vida. Ets un porc egoista i un immadur. I no pots anar pel món d'aquesta manera, fill de puta escarós. Deixa'm viure tranquil·la i vés-te'n a la merda d'una puta vegada. Ja faré 2 cançonetes noves. Estrena mundial. Tenc un fel, tu ja saps, a sa ferida. Tenc el còmol aferrat amb pegamento. Tenc els somnis arrumbats a la deriva. Tenc sa moto, tenc el sidecar de velcro. Tenc un arbre que se deixa pujar els moixos i una vida que no deixa fer-se un dos. Bugambilles, eucaliptus, naps i cocos. I una dona reflexiona i no d'horrolós. I escriurem una cançó als 4 vents. Jo que tenc molt ben posats l'observatori i la lletra mos dirà que els moviments són tridimensionals i aleatoris. Gràcies. Estic molt content de la vostra presència aquí, en sèrio, ho dic de tot cor. Gràcies a l'Eugènia per fer la presentació, a en Miquel per llegir. I, claro, en Mati, sobretot, que va tenir la idea de fer el vídeo de Hansel i Gretel, i tots els que hi van participar, que ja ho vi que eren molts, i també per aquesta sorpresa de somiers, un besito per anar mai. I ara ja està, no? Ara és avui divendres, ja crec que obrin el bar i crec que podríem procedir a pillar-nos una bona ceba, no? Gràcies.